Divendres 3 de maig obrim Infopodcast i tanquem setmana. El protagonista és un mineral natural amb alta resistència al calor i a la corrosió. Tot i això, té els dies comptats. De seguida sabrem per què. L'Infopodcast del 9-9, amb Sílvia Pedret. I és que avui parlem del pla que ha presentat aquesta setmana la Generalitat per eliminar les cobertes de fibrociment de Catalunya. En parlem amb Víctor Palomar, director del 9-9. Benvinguts. Hola, Sílvia. Osona és una de les comarques on encara hi ha més cobertes d'amiant, oi? Així és. La Generalitat ha presentat aquesta setmana un mapa amb un cens de cobertes d'amiant que hi ha a Catalunya. És una eina interactiva desenvolupada per l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i es pot comprovar que és una de les comarques de Catalunya, Osona, on encara hi ha més d'aquest tipus de cobertes, unes cobertes que són altament contaminants. De fet, el 6% de les cobertes del conjunt del país són a Osona. Això la situa entre les que n'hi ha més, si tenim en compte que la comarca només representa el 3% de la superfície. Ja que hi som, explica'ns una mica més què és això de l'amiant, el fibrociment, etc. És un component que es va utilitzar durant molts anys a la construcció per la seva elevada capacitat aïllant i també perquè és molt resistent al foc. A més, també era més econòmic aplicar-ho a la construcció. Hi ha moltes cobertes de fàbriques, encara pàrquings o també coberts de granges que utilitzen aquest material i que encara el tenen. També n'hi ha de dipòsits, baixants i canonades que estan fets amb aquest material. Ara, però, la cosa està prohibida, no? Sí, des de la Unió Europea el van prohibir l'ús l'any 2005 i va deixar un termini fins al 2032, d'aquí a 8 anys, perquè es retiri tot el que queda. La Generalitat s'ha marcat l'any 2028, d'aquí 4 anys, com a mínim, com a límit per eliminar tot l'amiant dels edificis públics, però encara hi ha molta feina per fer. I a Osona, per exemple, sap on en podem trobar encara? Doncs n'hi ha molts llocs. El cens de la Generalitat n'ha trobat a 945 dels 947 de tot Catalunya, o sigui, gairebé a tot arreu n'hi ha. Hi ha 122.460 cobertes que sumen 40 quilòmetres quadrats i un pes de 700 tones. De fet, Sora és un dels municipis de Catalunya amb major nombre de tones d'amiant per habitant, 4.024 quilos per càpita, i també trobem grans cobertes, com les antigues naus de Puigneró, que són des de fa anys un autèntic mal de cap per l'Ajuntament de Roda. I, Víctor, per què és perillós l'amiant? De fet, aquestes plaques de fibrociment són altament perjudicials per la salut quan es manipulen, sobretot quan es trenquen o també quan es van degradant amb el pas del temps. Els filaments microfibres poden accedir al cos a través de les vies respiratòries i poden provocar diferents tipus de càncer. Uau, i és complicat retirar-lo? O no? Aquest és un dels grans problemes. No el podem treure com qualsevol altre material, sinó que ja ho ha de fer una empresa especialitzada amb uns operaris formats i amb equips de protecció per evitar respirar aquestes microfibres i que també no vagin corrent per l'atmosfera. Les malalties per haver inhalat amiant poden trigar a aparèixer entre 20 i 40 anys. Per tant, tot plegat és costós i també hi ha molts tràmits burocràtics. El govern s'ha compromès a ampliar les ajudes a particulars, empreses i ajuntaments per agilitzar la seva retirada i un dels projectes en què s'hi han acollit ja diversos afectats són substituir aquestes cobertes per plaques solars. Doncs poca broma amb l'amiant i el que comporta. Víctor Palomar, moltes gràcies, ho deixem aquí. Gràcies a vosaltres. Que passis un bon cap de setmana, igual que vosaltres. Ens tornem dilluns i ens veiem. Adéu-siau. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.